Bé, hem vist que vostè està ficat en projectes a Granada, a Colòmbia, aquí a Catalunya, a Espanya, a Estats Units. La setmana passada estava a Madrid, després va tornar als Estats Units, torna a estar aquí, en fi, vostè no para. I no obstant, no dona la sensació d'estar desbordat. Així com altres persones en la seva situació possiblement es trobarien en situació d'estrès, vostè mai dona aquesta sensació d'estar desbordat per la situació. Com s'ho fa? I quines recomanacions podria donar a les persones que els costa combatre l'estrès? Bueno, aquesta és una pregunta interessant, però sí que tinc una resposta, i és que un ha de preparar-se molt abans. És a dir, jo, per exemple, el que faig el dimarts que ve, ja ho sé avui, i amb molta meticulositat. El que no es pot fer és funcionar al minut, perquè aleshores et desbordes. És a dir, que el tema jo crec que és fonamental és el tema de la reflexió, on estan les teves prioritats i com tu t'organitzes el temps. Això és número 1. I després hi ha un segon tema que és un tema molt important i és que estiguis treballant amb gent leal a tu. És a dir, que tu puguis donar un exemple que la gent pugui. Com jo puc dedicar-me 2.000 nens a Colòmbia jo sol? Naturalment això és impossible. Però el que és important és tindre un sistema amb el qual la gent jove que hi participa estigui completament incentivada, motivada i anar endavant i treballar amb tu. Aquí està la doctora Badimon, que ha treballat amb mi durant molts anys. Ella sap el que és el treballar amb equip en projectes d'investigació. Jo crec que aquesta és una clau. És com treballem amb equip. S'ha de sempre donar un exemple. Això, és a dir, tu has d'estar allà davant. I segon, el estar preparat molt temps abans del que un ha de fer. Aleshores dius, bueno, doncs que tu, perdona, ets una computadora. Jo diria que ets una persona metòdica, però diria que una computadora tampoc ho crec. Doctor Fuster, em sembla magnífica aquesta esperança que té sobre la reacció, la capacitat de reacció que tenen els nens a missatges positius davant de l'alimentació, però jo crec que, o li preguntaria, els científics no es plantegen que hi hagi també una reacció més dura per aconseguir que la societat s'adapti a aquests reptes, com per exemple ha passat amb el tabac a l'estat espanyol, a Catalunya? L'única manera real de fer front al problema del tabac ha sigut la prohibició de fumar en llocs públics. No es poden plantejar els científics demanar que hi hagi una prohibició, per exemple, d'utilització dels infants en la publicitat d'aliments que descaradament estan en contra de la salut pública perquè contenen molt colesterol? Mira, els científics en aquest país, culturalment, som gairebé ningú. És a dir, els científics, si tu mires les 100 personatges de l'any, si tu veus algun científic, m'ho dieu, això sí, els toreros, els actors, tothom està allà, científics. Nosaltres no tenim veu. A Estats Units sí que tenim veu, però no pas en aquest país. És a dir, que jo crec que vosaltres teniu que fer-vos la pregunta a vosaltres mateixos. Fins a quin punt donem a la ciència el que es mereix? Tot país avançarà amb la ciència. Això no hi ha cap dubte. És absolutament fonamental. Aleshores, jo crec que aquí és el tema primer. I segon, si un estudia el que ha passat amb el tabaquisme, és un tema que jo he viscut a Nova York molt bé amb en Bloomberg. Bàsicament, el que un país canvi d'actitud ha de vindre de la part política. És molt difícil que els científics puguin tindre un impacte important amb els polítics, precisament amb malalties de llarg plaç. Molt difícil. Aleshores, el que ha fet en Bloomberg, ell és l'únic governador que té prioritat sobre la salut. Als altres estats, Estats Units no és així. I aleshores és un home que està baixant la sal que està entrant a Nova York. A Nova York tothom que va a Nova York diu que tothom és obès, ho veureu d'aquí uns anys. Ara entrarà una llei en què, si un restaurant dona massa menjar, els multaran. En aquest moment ja estan multant els que estan cuinant amb oli que no és l'oli d'oliva o un oli que sigui adequat. És a dir, que la llei és fonamental. Els cinturons de seguretat han parat molts accidents. És a dir, que tot aquest tema, la llei, però això és dels governs. Aleshores, jo crec que el que s'ha de fer és mentalitzar els governs. Però, desgraciadament, almenys en aquest país, el que els científics tinguin un impacte amb els governs és molt difícil, perquè no hi ha una cultura de qui són els científics.
Continuant amb aquest tema dels hàbits de vida poc saludables, i vostè, doctor, que viu una mica entre dos mons i tots tenim la imatge de les criatures superobeses pels carrers, per qualsevol carrer d'una ciutat nord-americana, les xifres aquí a l'estat espanyol i a Catalunya també són alarmants. Vostè que veu les dues coses, estem molt lluny de tenir una societat de criatures obeses amb aquells termes i després d'adults obesos, esclar. Bueno, jo crec que en aquest moment hi ha consciència de que aquí hi ha un problema, que és l'obesitat. I un veu, a poc, les organitzacions estan començant a parlar, els governs estan preocupats. Aquí el tema és que hi ha una gran distància entre el coneixement d'un problema i l'acció. És a dir, ara en aquest moment tothom sap que l'obesitat infantil és un problema enorme. Ara, quan trigarà en que això s'ataqui? Jo, francament, crec que el tema s'ha de començar... Esclar, jo no dic que el nostre projecte tingui un impacte, però no hi ha dubte que està tenint un impacte, i és entrar amb nens molt, molt de 3 a 5 anys, i que els pares s'involucrin i que els professors s'involucrin. Si tu tens aquests tres grups junts, jo crec que això tindrà impacte amb l'obesitat. Però els has de tindre tots junts, perquè serà molt, molt difícil el comprevindre l'obesitat per alguna llei que surti dels governs i que tingui impacte amb els nens. És a dir, jo hi crec que això arribarà. En aquest moment ja el concepte està clar, tothom ho sap, i l'acció jo crec que arribarà per aquest conjunt de tres grups que estan disposats a atacar el problema, que són el nen, el professor i els pares. Clar, jo estic esperançat amb això. El que trigarà temps. Clar, som una societat molt informada, no? Tenim molta informació, sabem que hem de respectar uns hàbits saludables, menjar de manera equilibrada, però tot i així, allò que dèiem, no? Avui vostè ha parlat d'epidèmia en diverses ocasions, ja sigui la de malalties cardiovasculars, l'obesitat, però com que són, sobretot la de malalties cardiovasculars, és una epidèmia invisible, no? Un senyor que té aquest risc, aparentment, és una persona normal. Això és el que fa que no reaccionem fins que tenim l'ensurt. Però potser una cosa que ara es comença a sentir, no? La generació dels nens d'avui ja es diu que és la primera generació amb la història de la població moderna que viurà menys anys que la generació anterior. Potser missatges com aquests cal que s'escoltin més perquè potser reaccionem abans de que tinguem un ensurt. Bueno, jo crec que vostè està dient una cosa que és important i és el missatge. Jo mai hi creia tant en el que es diu el màrqueting com hi crec ara, que és quan aquest individu que vaig parlar d'Amsterdam em va dir, és una cosa de màrqueting. Nosaltres hem de donar un missatge constant perquè arribi al públic. I així és com som els adults. Nosaltres reaccionem quan el missatge és constant. Aleshores, jo crec que aquesta és una cosa que vosaltres, els periodistes, podeu tindre molt impacte. És donar-li voltes al mateix tema. I crec molt perquè vosaltres comuniqueu directament i teniu moltíssima influència. Jo hi crec que tindrà impacte, el de l'obesitat infantil està començant a treure impacte perquè contínuament s'està parlant. Aleshores, jo crec que és un mecanisme absolutament essencial. Però jo també diré que el paper dels governs és absolutament fonamental. A mi em va cridar molt l'atenció, quan va sortir la llei del tabaquisme aquí a Espanya, que no es podia fumar a llocs públics, hi va haver-hi molta gent que es va rebel·lar en contra. Jo crec que això va ser... La gent no estava ben informada del que és la transmissió passiva de la malaltia del que fuma. La gent no està informada de la quantitat de vides que es perden i del que és econòmicament per un país el que es fumi. Jo crec que això s'ha de presentar d'una manera diferent, que la gent ho pugui pair i pugui entendre-ho. Si no, el dir és que tots som lliures de fer el que ens doni la gana, escolta, doncs aleshores pleguem. És a dir, que el tema aquí és un tema de responsabilitat de que els governs presentin la situació d'una manera que pugui ser molt més digerible. I a mi em va cridar molt l'atenció aquest fet, que és clar, tots som lliures i ningú ens ha de dir el que hem de fer. Tots som lliures, però el país s'anirà... Vull dir, des del punt de vista econòmic, això és caríssim, el projecte, el tema del tabaco. Però no va ser només una qüestió d'informació, sinó que hi va haver també una resistència de la pròpia indústria tabaquera que va incentivar aquests moviments de la llibertat dels fumadors, etc. Això és un capítol que està superat, però tornant al tema de regular els productes d'indústria alimentària, què suggeriria de fer per
combatre aquesta resistència que previsiblement hi haurà? I quines mesures concretes seria més partidari d'introduir? Per exemple, s'ha comentat la possibilitat de incrementar preus via impostos de productes poc saludables, igual que s'ha fet, que hi ha impostos alts amb tabac o alcohol. Pensa que aquesta seria una mesura adequada? En part. Això s'ha vist amb el tabaco, però no ha tingut un impacte com es pensava. Jo crec que el primer que faria és baixar la sal. I això hauria que ser obligatori. Això és un assumpte de govern. Ja no és empresa alimentària. S'ha de baixar la sal. Per què? Perquè la causa primera de mortalitat cardiovascular avui és la hipertensió arterial. Perdoni, està parlant d'aliment processat? Aliment processat. S'ha de baixar. I això és absolutament... És que no hi ha alternativa. I això es començarà abans en països pobres que en països rics. Perquè el determinisme que tenen... Però això són coses dels governs. És a dir, que això és el primer que s'ha de fer, és baixar la sal i aleshores baixarà molt la hipertensió. L'assumpte que amb el tabaco, realment, jo et puc dir molt bé com que va començar el tema, perquè jo vaig estar involucrat amb la segona part. La primera part va ser que els Estats Units és un país molt democràtic i quan la gent es va enterar que tu, fumant, podies transmetre la malaltia al veí, això va crear amb el Senat un problema enorme. I es va començar la discussió, però aleshores va haver-hi el govern del Clinton. Jo en aquell moment era president de la Societat Americana de Cor i vaig treballar junt amb ell, amb els de càncer, i ell va fer una resolució històrica. I és que va dir, nosaltres no acceptem res de diners que vinguin de les empreses tabacaleres, perquè les empreses tabacaleres paguen els governs, tant de dretes com d'esquerres. Aquesta és una realitat. I ell va dir, i així és com va començar el problema legal contra les empreses tabacaleres. Va començar als Estats Units per una decisió feta per Clinton. Jo el que dic és que els governs poden tindre molt impacte quan fan decisions que potser són arriesgades, però poden tindre un benefici cap a la població. És dir que aniria la sal com número 1. I una vegada solucionem el de la sal, aniria amb un altre tema. El tabaco s'està solucionant, però no en països pobres. Està augmentant. I en la sal ho faria establint uns límits màxims de sal? Sí, exactament. O bé per via de, diguem, penalitzacions econòmiques? Això és un tema tècnic. És un tema tècnic, no t'ho puc dir com ho faria, però no hi ha dubte que, per exemple, molts tipus de pa que mengem tenen molta sal. I molts dels menjars que tenim tenen moltes. Aleshores, jo crec que hauria d'haver una regulació de la quantitat de sal que hi ha en els aliments. Però això ja és una part tècnica que no entraria. Però certament hi ha un poder executiu, que és el govern, que pot tindre influència. I per això nosaltres, amb aquest document que vam dir, una de les coses que és fonamental és quin és l'impacte dels governs amb aquesta cosa intersectorial que pugui posar junt un Ministeri de Salut amb l'empresa alimentícia, etc. Jo crec que és fonamental que això es faci. Si no, queda tot molt dicotomitzat i poc efectiu. Parlàvem abans d'aquest mateix tema, en el tema de la publicitat. La publicitat del tabac ràpidament va ser un dels primers elements que es va retirar del mercat, però ara, per molt màrqueting que fem a favor de l'alimentació sana, els nens poden rebre a l'escola aquest missatge, però després posen 3 hores la televisió al dia i reben en horari infantil 25 missatges d'aliment que contenen olis o que contenen molta sal, i no regulem o ningú ha plantejat una regulació sobre però aquí, la publicitat. Aquí estàs tocant un tema important que en realitat jo tenia un parell de diapositives i pel temps no les he presentades, és l'impacte que té la televisió avui amb el que estem parlant. És un impacte enorme. És dir, que hi ha una relació directa entre el número d'hores de televisió que un individu està davant i la malaltia cardiovascular. Això està completament provat. Per què? Perquè es menja mentre estàs a la televisió, no es fa exercici físic, hi ha obesitat i és una línia recta. El tema que és dramàtic és que, almenys als Estats Units, a la part dels Estats Units, dels nens que tenen de 15 a 18 anys, el número d'hores davant de la televisió és una mitja de 2,5 a 3 hores al dia. Aleshores, un s'explica molt del que està passant. Llavors, el tema quin és? Doncs el tema és no tindre televisió a casa, si és que ets un pare responsable. El que estic dient és que tenim que prendre resolucions que són dures, però si no prenem aquestes resolucions, no arribarem enlloc. I això simplement és com jo veig. El de la televisió és un problema enorme. I ho sento perquè tu treballes amb televisió. Em reinventaré.
però tenim que dir les coses que són veritat. Però el problema no és la televisió perquè s'aniran a internet, es posaran a la pantalla d'internet. Aquest és el tema també, que és clar, tenim l'ús que es fa de les coses. Tenim l'internet, sí, el mateix. Però estàs d'acord amb el que he dit? No exactament. No, jo no trauria la tele de casa. Crec que no és un tema de treure l'instrument, sinó d'utilitzar-lo correctament. Dic pels nens, eh? No estic els nens, bueno, tot s'ha de regular, no? S'ha d'ensenyar a utilitzar, perquè parlem d'internet, però no, perquè no la play, no? Més qüestió de continguts que d'aparell, no? Bueno, mira, podem parlar... Nosaltres, el problema que tenim la societat actual és que sempre trobem compromisos. Jo veig les coses molt diferents. Jo estic en un tema de salut que veig la gent morint cada dia. Soc cardiòleg i he vist el gran drama de lo que és el compromís. El compromís és, jo tinc una pressió de 145, però per portar la 130 ja estic bé, estic perfecte. Jo tinc un colesterol doncs, que és a 230. Tot és perfecte, tot em va molt bé. Jo tinc tabaco, no. Jo no fumo un paquet al dia, fumo mig paquet al dia. Això és el que jo veig cada dia. I a l'infart bé. El que estic dient és que sí que podem entrar en compromisos. Jo sóc molt amic dels compromisos, perquè és l'única manera de fer la societat funcionar. És sempre un compromís amb els extrems. Però en temes de salut, jo crec que tenim un problema davant nostre que no crec que podem agafar molts compromisos. Això és la meva visió. I de cara, vostè ha parlat que és un problema de conducta, no? Que sí. Bàsicament és un problema de conducta. Té molta esperança en fent aquesta intervenció de prevenció amb els nens i amb els joves, però aquí avui tenim un públic i hi ha molt poc nen. Són, diríem, edat ja mitja. A marge de que hi hagi, sigui difícil d'intervenir, de canviar conductes, però què es pot fer, doncs, bueno, de quina manera es pot incidir en aquest tipus de vostè, de persona? Si he estat 20 minuts parlant amb nens, no és perquè hi hagi nens a l'audiència, però aquesta gent tenen nens. És a dir, que el gran problema és que no entrem amb els pares. Els pares tendim a dir als nostres nens, vols això, t'ho donem. Això és la realitat. Aleshores, jo prenc tot aquest temps d'avui, precisament ha sigut, jo perquè tenia que anar a explicar-vos durant 20 minuts tot el que està passant per Colòmbia. Ho he fet per què? Perquè vosaltres teniu nens, teniu nets, i podeu influir. I el que nosaltres hem vist amb el projecte de Bogotà és la gran influència que tot això té amb els pares, a través dels nens, i llavors que els pares formen part d'aquest tema que és de la salut. És a dir, que jo crec que estem tots involucrats. Estem tots involucrats amb els fills o amb els nets i crec que és un tema important a parar atenció. Continuant amb el tema dels nens, vostè ha parlat del consum de drogues també i d'aquesta intervenció entre els 3 i 5 anys que sembla constant, no? Ho considera bàsic per suposo que per aprendre conductes. No? Què passa quan ja és massa tard? I estem parlant de nens adolescents, per exemple, com explicar-li a un nen adolescent que no està amb aquesta mitjana d'edat que estem nosaltres, que pot arribar a entendre les repercussions que té sobre la seva salut, encara que després no faci cas, no? Quin és el missatge que es pot adreçar a un adolescent sobre el consum de drogues? Bueno, a veure, si un és addicte, és addicte. És a dir, que tenim que distingir... Consum ocasional de exactament, drogues. Exactament, consum ocasional. Bueno, aquest és un tema... Nosaltres hem escrit un llibre, vull dir que hem escrit dos llibres que van fins a l'edat dels 9 anys en temes de salut. I ara estem intentant pensar, no hem escrit res, i en Corbella m'ha ajudat amb alguns d'aquests llibres. És amb un llibre que vagi dels 9, 10 anys als 15. I aleshores la pregunta que tenim és exactament aquesta. Jo et donaré una resposta i pot estar completament equivocada, però ho estic pensant cada vegada, i és presentar amb aquest noi de 9, 10, 12 anys dues possibilitats. La possibilitat, una, si tu no fas això, aquesta és la conseqüència. Si tu fas això, aquesta és la conseqüència. D'una manera positiva, no d'una manera, com volem dir, estàs fent tot malament, simplement... Jo crec que el gran problema és la comunicació. No estem comunicant bé perquè no tenim temps. Jo crec que, almenys a mi se m'està presentant precisament escriure això, perquè ara entrarem nosaltres en aquestes edats. Aquí estem, hem començat els 3 als 5 anys, però ara ja anem als 7 anys i aquests nens es van fent grans. És a dir, que estem ja plantejant-nos què és el que fem. I a mi em sembla que la resposta està en presentar el que pot passar o no passar prenent un tipus de conducta o prenent un altre. Ara, per això... tens que tindre els educadors que hi creguin en el que estàs dient. I aquí hi ha molta controvèrsia.
És a dir, que no és fàcil, però jo és la manera que jo veig que ho tenim que enfocar. Sempre en positiu, no creu en aquestes campanyes no. que... Jo, francament, les campanyes, jo hi crec que en les campanyes positives. I aquí, no sé com està als Estats Units el tema de la ingesta d'alcohol en adolescents, però aquí a Catalunya i a Espanya hi ha el fenomen del botellón i ara cada vegada els adolescents comencen més aviat, nens amb 13-14 anys s'emborratxen sistemàticament els caps de setmana. Yeah. Hi ha molts comes etílics. Això, què se li diu a un jove que no t'escolta, que això li està perjudicant, doncs, evidentment, tot el seu organisme? I quines conseqüències té? Com ho podem donar? Com podem donar aquest missatge positiu tema, de que això no li convé? Bueno, als Estats Units s'està cada vegada posposant l'edat, és a dir, estan d'entrar en llei, és a dir, que, i lleis molt dures en aquest moment. Però entrant en el tema, jo crec que, francament, és que potser arribem molt tard. És a dir, el gran problema està de que estem debatint un tema que tenim a davant nostre i què és el que pot fer. Jo crec que arribem tard. Jo et donaré un exemple i és el següent. Quan nosaltres se'ns va plantejar el fer-lo de la droga, el control de les emocions dels 3 als 5 anys, vam anar a parlar amb la gent que té organitzacions contra la droga. I els vam demanar, ens pot explicar el seu èxit o el seu fracàs? I realment va ser, em va il·luminar moltíssim. I és que van dir, sí, aconseguim, però no el que ens esperàvem. Tots han dit el mateix. I aleshores jo vaig pensar, bueno, esclar, és que probablement es comença massa tard. Jo crec que aquest és el tema. El que això no vol dir que aquesta hipòtesi de treball sigui certa, però ho estem investigant. És a dir, si un comença abans. Hi ha un punt que no he fet, que potser és important. Quan jo parlo dels 3 als 5 anys, amb l'estudi de Colòmbia estem veient que un té molt més impacte als 5 anys que als 3. Vull dir, que ho diu el sentit comú, però el que vull dir és que no estic segur que tinguem que anar a aquestes edats, o sigui, als 3 anys. Potser podem tenir dels 4, 5, 6 anys, no ho sé. Però aquesta és la hipòtesi que tenim de treball, és que probablement s'entra massa tard. Pensa que és millor dels 3 als 5, que és una edat que els nens responen molt emocionalment i encara no gaire racionalment, que no pas dels 6 als 10? Aquesta edat jo sí, això sí que ho crec. Per què? Perquè dels 6 als 10 sí que s'hi pot raonar amb un nen, són molt receptius, bueno, permeables a la noció del que està bé i el que està malament. Però, mira, Josep, aquest és un tema molt interessant. Jo no és que sigui psicòleg. El meu pare era psiquiatre i sempre m'ha interessat el tema. Jo crec que la meitat de les nostres vides són emocionals, no són racionals. És a dir, la meitat del que fem venen per sensacions, motivacions, emocions, reaccions, etc. Per la qual cosa jo hi crec molt en entrar en aquesta part. Al moment que entres en la racionalització, és dur. El que us he explicat, com és que els adults els ensenyes les artèries bloquejades i no reaccionen. Això és un raonament, però és un ABC, amb una persona adulta que té tot el sentit per reaccionar. Aleshores, jo cada vegada tinc potser més escepticisme amb aquests raonaments intel·lectuals i molt menys amb l'entrada emocional. És a dir, que jo és l'únic que us puc dir. És a dir, que per això jo crec, i això està molt ben provat, que el nen dels 3 als 5 anys està emocionalment molt més donat a rebre missatges. Ara, raonalment, probablement és més tard, però crec que la part emocional probablement té més impacte. Potser m'equivoqui, però és el que nosaltres pensem. Seria convenient crear una assignatura en aquestes edats a les escoles d'educació per a l'alimentació i la salut? No hi ha dubte. Però s'han de crear escoles pel matrimoni, s'han de crear escoles per mil coses que la gent es llença a l'ocean, que diuen, a l'oceano. Sí, el problema de la societat actual és que no hi ha temps de reflexionar en tot això. Jo crec que aquí és el de l'alimentació, jo crec, fonamental. I nosaltres ho estem veient. És a dir, que jo crec que tenim que entrar... I cada vegada a les escoles hi haurà més d'això. Avui jo he estat aquest migdia amb una xarra que he donat a la Universitat Central. I precisament el que he dit és que la universitat comença amb la infància. I que la universitat no és simplement aprendre memorísticament. La universitat és tota aquesta part cognitiva que has de començar des del començament.
I si l'alimentació i si la salut és important, com és possible que ens en oblidem de fer-ho com a assignatura amb una edat dels 3 als 5 anys? Això és inconcebible. Però és com hem viscut en aquesta societat. I és que la tecnologia ha pres les hores de l'aspecte cognitiu. Jo crec que això canviarà. Espero que canvi. Deixi que li introdueixi un altre aspecte, potser paral·lel. Ha parlat, i normalment es parlen dels tres factors principals de les malalties cardiovasculars i també vostè comentava mentals, que són l'obesitat, el tabaquisme i el sedentarisme. Però i la qualitat de l'aire de les ciutats no l'haurien d'incloure com una annexa en aquest apartat? A banda de tenir una incidència demostrada sobre les malalties pulmonars, hi ha estudis que relacioni la qualitat de l'aire de les ciutats com a Barcelona amb les malalties cardiovasculars? No hi ha dubte que hi ha una relació amb la malaltia pulmonar. Jo crec que això no té discussió. Jo tinc un sistema d'informació que consisteix que cada mes jo llegeixo tot el que va sortint, sigui del meu camp o no ho sigui, però que tingui repercussió cardiovascular. I tinc jo, amb els meus files, un folder, tinc un que és així de gros, que diu Medio Ambiente. He anat ficant. I fa molt poc em va trucar una televisió americana a veure què opinava sobre aquesta mateixa pregunta. I vaig anar al meu folder, vaig començar a mirar, i et puc donar l'opinió que vaig treure. L'opinió que vaig treure és que hi ha molts estudis, però són molt petits. No hi ha estudis epidemiològics de control, no control, que puguin donar-nos una resposta. I això és típic de la medicina d'avui, i és que ens movem molt per intuïcions. Jo tinc la intuïció de que és un problema. Però si a mi em dius que t'ho demostri pels fets científics, tinc un gran problema. No ho tinc amb la malaltia pulmonar, però sí ho tinc amb la malaltia cardíaca. Bé, nosaltres hem fet un estudi amb aquest aspecte a Nova York. Quan es va a la guàrdia, a l'aeroport, hi ha aquests tols on te pares el cotxe i està ple de fum. I aleshores, a pesar de tots els canvis que hi ha hagut de regulació. I és un estudi que es va fer d'uns 2.000 individus i el que el va fer és un company meu i al final de l'estudi, després de 5 anys, semblava que hi havia més infarts amb els que havien estat, els que estaven allà, mentre els que estaven en llocs que no hi ha tota aquesta fumareda, amb vehicles d'alta tipus. Bé, un estudi de 2.000 individus no va ser estadísticament significatiu, però et diu que potser sí que hi ha alguna cosa. I aquests són tots els estudis que s'han estat fent. Sembla que hi ha una repercussió en la salut cardiovascular, però és molt difícil de provar-ho amb estudis epidemiològics de més envergadura. Això és tot el que jo et puc dir. Però aquí a Barcelona s'ha comentat que quan hi ha pics de contaminació hi ha més ingressos i mortalitat cardiorrespiratòria. Això s'ha dit també a Xina, que tu saps que hi ha una contaminació enorme, i també s'ha dit al Japó. Però a tots aquests estudis descriptius pot ser veritat, però hi ha molts altres factors. Hi ha molts altres factors, perquè quan canvien l'atmosfera canvien moltes altres coses. Per exemple, una cosa que tothom que té pressió alta ho sap, i és que la pressió fluctua. Hi ha èpoques a l'any que és molt més alta. No em pregunteu per què, però hi ha certs aspectes que nosaltres visquem, per la qual cosa, quan aquestes persones hi ha aquest problema que tu dius, també hi ha altres factors, potser. El que jo et dic és que no puc contestar la pregunta amb estudis molt ben controlats. Però jo tinc la intuïció, de totes maneres, que no solament és l'aparell respiratori, però també l'aparell cardiovascular, que està afectat. I l'estrès, que ha començat el Josep preguntant-li sobre vostè, que ho deia sempre tranquil, l'estrès, que és una cosa... Moltes vegades atribuïm a l'estrès moltes coses que ens passen, també incideix en les malalties cardiovasculars, o és una excusa? Aquest és un tema important i potser és continuar el que ha preguntat el Josep. A veure, l'estrès agut pot produir infarts de miocardi, però és raro. Però no hi ha dubte que tots ho hem vist. Una persona que mor, una persona entranyable de la família i aquesta persona mor el dia següent. Això ho hem vist i passa. Però això és un estrès molt agut. El problema és l'estrès crònic. L'estrès crònic probablement no causa problemes cardiovasculars, però porta factors de risc que entren al terreny cardiovascular. Per què es fuma tant?
Així, moltes vegades dius que jo estic ansiós i tinc que fumar. Perquè el mateix em passa amb l'alcohol, per exemple. L'obesitat es menja més perquè doncs, bueno, està nerviós, hi ha problemes de risc. Que, en realitat, tots aquests factors de risc que he comentat, dels 7, almenys hi ha 3 o 4 que poden tindre una relació amb l'estrès. I és que és una societat, la nostra, una societat de consum amb molta competitivitat, amb gent que està, estem molt ansiosos, i aleshores això porta a que deixem de fer deport, que ens engreixem, deixem, no deixem el tabaquisme, etc. És a dir, que jo crec que l'estrès és fonamental, però no per una acció directa, excepte amb excepcions, que és l'estrès agut. Els científics comentava abans que són poc visibles en la nostra societat. Què podem fer entre tots, a banda de la feina dels mitjans de comunicació, per aconseguir que aquesta societat no només consideri el científic com un geni, una persona admirable, però que després no fa cas, sinó que respongui a, mira, això, a aquesta atracció? Què es pot fer la societat perquè en la llista dels 5 primers llibres de no ficció de venda a Catalunya estiguin 3 llibres com els de La dieta Duncan, que són llibres clarament contraris a la ciència i clarament contraris a les recomanacions que vostè acaba de fer? Jo crec que els periodistes teniu molt a dir. Vosaltres esteu comunicant constantment. Sí, la televisió, els mitjans de comunicació, vosaltres teniu una influència enorme en tots els aspectes. Jo crec que he de començar per vosaltres, que vosaltres us doneu compte que la ciència és important. Això no vol dir que, per exemple, en Corbella estigui a l'avantguarda i potser no hi ha suficient més persones que, o suficient gent que estigui subvencionats per l'avantguarda per fer ciència. Aquest és un altre tema, però jo crec que vosaltres és una responsabilitat vostra. És una responsabilitat vostra. Jo recordo, bueno, potser no ve top, però jo vaig ser, quan vaig ser el Premi Príncipe d'Astúries de ciència, jo recordo els periodistes rodejant a tothom. Jo estava allà sol com una mòmia i no tenia res a dir perquè tampoc estaven interessats. És a dir, que el que jo estic dient és una realitat. És una realitat que vosaltres jo crec que teniu molt a contribuir. I jo crec que avui dia el que sigui un debat que els científics no són importants en l'economia i el futur d'un país, això és absolutament absurd. Estats Units, avui si em dius quines són les parts de la societat més importants, jo diria que la ciència està entre les primeres dues. No hi ha dubte. És part de la cultura. Jo crec que simplement vosaltres podeu contribuir moltíssim i és important que hagis fet la pregunta perquè crec que teniu vosaltres la paraula. Perquè creu que aquí té tan poc pes la política científica i què li sembla, no sé si està molt al cas, jo suposo que sí, perquè a Madrid en deuen parlar d'aquestes retallades o d'aquesta falta de pressupost constant als científics espanyols. Bueno, a veure, hi ha dos punts molt diferents aquí. Un és el punt de la cultura científica del país i l'altre és la retallada de la investigació. La cultura científica d'aquest país sempre ha sigut el que ha sigut. Jo sempre... Vol dir baixa, no? Baixa. A mi sempre recordo el que escriu Unamuno, que sempre m'ha fet escalfred, quan deia per fer ciència que se'n vagin a fora, a l'estranger. Això ho deia Unamuno. Esclar, ja comences per aquí. I tothom parla d'una persona que es diu Ramón y Cajal. Això sí que no s'ho diria, això és fantàstic. Però de partir d'aquí, vull dir, molt poca cosa. Aleshores, aquest és un punt que jo crec que és un punt històric. Després ve el punt del retallar. El retallar de la investigació, naturalment, què vols que et digui? És l'últim que s'hauria de retallar. Ara, aquest és un problema que ens trobem a tots els països. Jo estic als Estats Units i l'Institut Nacional de la Salut ha tallat molts diners de la investigació i tots estem enviant cartes a tot arreu. Fins al punt espanyol? Sí. Sí. L'han tallat. És a dir que, esclar, els governs es troben en una situació econòmica absolutament molt difícil. I aleshores, pues, tallar dels investigadors potser és més fàcil que tallar d'altra gent, però les repercussions són enormes. Però crec que ho tenim que distingir una mica del que és la cultura de la investigació en aquest país. Jo crec que és una cosa una mica diferent. Però crec que està millorant. A mi em sembla que ja cada vegada la gent s'està donant compte que els científics tenen un cert valor dintre de la societat
jo crec que he vist un canvi en els últims 15 anys que jo crec que és positiu. I sobretot amb els mitjans de comunicació, amb el que s'escriu en profunditat, amb els diaris, amb els... jo crec que és diferent que fa uns anys. És a dir, que en certa manera està millorant. Bueno, és un tema potser de que la feina que es fa evidentment no té uns resultats immediats i és aquest món en què vivim, no? Que tot el que no sigui immediat doncs ja sembla que no hagi d'interessar. Bueno, aquest és el mal que fa, que és el mal de la ciència, i és que solament es publica una cosa dramàtica que va passar ahir i en general mai saps si els resultats podran duplicar-se o no. I això és el que sempre és més que la cosa més, diguéssim, a llarg plaç, que pot tindre molta més repercussió, i això crec que és un problema de la premsa. Però jo crec que això està canviant. Cada vegada un llegeix més articles de fons amb problemes de salut que són més crònics. A la seva conferència ha presentat unes dades molt interessants de les imatges en ecografia tridimensional de les artèries caròtides que donaven una imatge indicativa de com estan altres artèries del cos. Escoltant-lo, té la impressió que aquesta prova s'hauria de fer com a mesura de cribatge per la població general a partir de determinada edat. Es farà. Aquí a Catalunya no es fa. No, es farà, sí. Aquesta tècnica solament la tenim nosaltres. Això és una tecnologia nova, que és ultrasonió tridimensional. No ha entrat al mercat. És barata? Serà. Nosaltres no paguem res perquè ens han donat la maquinària. El que us estic dient és que jo crec que això és una tecnologia que té molt futur, però solament l'hem utilitzat nosaltres en aquest moment amb 6.000 individus i ara l'utilitzarem en estudi de Copenhague, amb el Copenhagen Heart Study, amb 20.000 individus. És a dir, que ja està a Madrid, ja l'estem utilitzant nosaltres amb els estudis que estem fent amb el Banc de Santander, l'estem utilitzant, però això no està a nivell públic encara. Jo el que dic és que són tecnologies noves que francament crec que tenen molt futur. I jo crec que és una tecnologia econòmicament molt bona. A partir de quina edat seria partidari de fer un cribatge de tota la població? Bueno, això és una pregunta que no t'ho puc contestar, però nosaltres ja veiem malaltia aquí a partir dels 25 anys. És a dir, on comença l'obesitat i tots els factors de risc comencen abans, però em refereixo a una malaltia focal important a partir dels 25 anys. És possible que es detecti abans, això sí, però el que em refereixo és que no tenim experiència. Clar, però un cribatge és tan... fets amb una edat tan jove, diguéssim, que llavors també requereix un seguiment o una voluntat per part de la persona, que se li pugui diagnosticar o se li pugui, segons el que se li vegi, doncs allò que dèiem, no? Llavors hem de complir amb una sèrie de coses que, com que em trobo bé, no les faig. No, però jo saps què passarà? Ara estem entrant en una part econòmica i l'economia dictarà, ens agradi o no ens agradi. Aleshores, el que passarà, no ara, però vindrà, és com si, així com és obligatori una vegada a l'any fer-te el que sigui, jo crec que aquestes tecnologies es faran amb individus joves, sobretot si és econòmicament factible, i això arribarà com un aspecte. Jo crec que el tema de la salut arribarà a punts que seran obligatoris. Potser no ens agradarà sentir la paraula obligatori, però el tema econòmicament és de tal envergadura que no podem deixar de parlar d'algú que serà obligatori. I si a mi em fas preveure què passarà d'aquí 10 anys, jo crec que algunes d'aquestes coses que hem dit avui seran obligatòries portar-les a terme. Jo inclús dic que hauria de ser obligatori el medir-se la pressió arterial una vegada a l'any. I si no te l'has medit, no podràs anar al teu banc a treure els diners. És a dir, hauries de tenir la pressió arterial posada amb el Mastercard. Encara que sigui una prova de diagnosi barata. Bueno, escolta, ja que el teu carnet d'identitat té el teu pes i la teva altura, digue'm què té a veure el pes i l'altura, l'envergadura... Aquí no, aquí no. No? Perdoneu, als Estats Units és obligatori. Nosaltres tenim el pes i l'altura. Ho tenim posat amb el nostre carnet d'identitat. No em dieu per què, però jo crec que aviat hauríem de tindre la pressió arterial. Aquí la tendència real crec que va a oblidar-se de la medicina preventiva. És a dir, està molt bé recomanar a la població que no tingui obesitat, que deixi el tabac, però si la salut pública, sobretot, ha d'incorporar proves diagnòstiques sobre gent sana,
crec que trigarem molts anys. M'agrada molt que sigui vostè tan optimista, però em sembla que aquí les empreses, per exemple, el primer que estan suprimint és les proves d'anàlisis de sang que li fan els seus treballadors de manera periòdica. Aquest és el primer que s'ajorna per d'aquí un any o dos, quan les coses vagin millor. I la salut pública el que està fent és estrictament atendre a les persones que tenen malalties molt greus. Les malalties una miqueta més greus passen a la llista d'espera. Jo et diré el que van dir aquests economistes d'aquest comitè. Vam estar reunint-nos a 2 anys i va haver una cosa que va ser unànim d'ells. I van dir, arribarà un moment que serà molt aviat que l'economia dictarà l'obligació. El que van dir és que tot això que estàs dient està molt bé, però en el moment que no hi hagin diners per poder pagar la teva diàlisi per malaltia cardiorrenal, o que no puguin haver diners per posar-te un stent coronari i et diguin no pots perquè això és molt car, aleshores la societat començarà a obligar a medir-se el que s'ha de medir en unes edats amb les quals fins ara no s'ha fet. És a dir, que l'economia dictarà aspectes que en aquest moment no els veiem. I això no crec que trigui perquè està la cosa, econòmicament està molt difícil. Vol dir que se n'adonaran que és més econòmic prevenir que curar, no? Sí, aquí jo us diré quin va ser el debat, és interessant. Van haver-hi 2 economistes que van dir si la gent mor abans és més barat. Esclar, això fa riure. Això fa riure, però des del punt de vista de discussió, va haver una discussió molt acalorada amb aquest tema. Esclar, això s'ha de presentar, però el que passa és que quan vas en poblacions molt àmplies es salven molts diners, és molt més barat la prevenció i la promoure la salut. Però és un dels temes que es va discutir. És un comentari propi d'un economista. Com? Que és un comentari propi d'un economista. Bueno, doncs un comentari, quan estàs en un comitè que hi ha gent molt diferent, te'ls has d'escoltar tots, perquè en general tothom té algun punt de vista que sempre aprens alguna cosa, no? I aquesta és una cosa que es va discutir. I simplement ho presento. El que passa és que el producte final d'aquest document diu que la prevenció i la promoció de la salut econòmicament és la manera que tenim que anar cara al futur. I això arribarà a un punt que serà obligatori fer-se unes certes proves perquè això es pugui portar a terme. Això és bàsicament el que diu el document. Tornant una mica al tema de l'alimentació i aquesta comparativa que li demanava abans d'Europa, Estats Units, i sobretot els països de l'arc mediterrani, aquest optimisme que ens agrada pensar que la dieta mediterrània ens salve almenys una miqueta, no?, de tot això. Això és així. Tu hi creus en la dieta mediterrània? Jo sí. Pues jo quan vaig als restaurants de per aquí no veig pas que hi hagi dieta mediterrània. La dieta mediterrània és un concepte molt interessat que van portar els francesos i sobretot el vi. La realitat està que una cosa que es va fer fa 15-20 anys, jo en aquest moment no estic segur que els països mediterranis facin dieta mediterrània. Sí que és important la fruita, hi ha certs aspectes que sí que són veritat, però el fet que l'obesitat estigui augmentant d'una manera desaforada en països mediterranis ja t'està dient que algú no és mediterrani. Sí, però això passa perquè no tothom als països mediterranis fa dieta mediterrània. Bé, de la mateixa manera que l'obesitat es concentra en uns grups de població, però al costat hi ha un altre sector de població que sí que fa una dieta sana, que fa activitat física i que conserva la salut. No? Per tant, sí que hi ha dieta mediterrània, el que passa és que no és ubicua, no la segueix tothom. No l'apliquem. No és fàcil a Barcelona trobar un restaurant que de postres tinguin fruita. No és fàcil. Doncs posar-los una multa a tots.